La Federació de Municipis de Catalunya va organitzar entre el 14 i el 18 d'abril el Seminari Binacional sobre Gestió Pública Municipal. El seminari va comptar amb la participació d'una delegació de municipis brasilers interessats a conèixer l'experiència municipal catalana. Els representants brasilers tenien un interès especial a poder intercanviar informació sobre la modernització de la gestió municipal i poder traslladar aquestes experiències als seus municipis. La conferència inaugural va anar a càrrec del president de la Federació de Municipis de Catalunya i alcalde de Sabadell, Manuel Bustos. El president de la Federació va fer referència al canvi de model que s'ha produït en els darrers anys a la societat i al pes que poden tenir els municipis si treballen plegats. També va referir-se a l'interès que ha suscitat el seminari. Per la seva banda, el professor Dorival Correia, president de l'Institut Ambiental Biosfera, va afirmar l'interès per conèixer altres experiències de gestió i poder treballar l'intercanvi en el terreny de la cooperació. A les conferències, taules rodones i activitats hi van participar diversos regidors i tècnics municipals. A través de diferents conferències, el seminari va servir per abordar temes com les polítiques ambientals, accions relacionades amb les infraestructures, el planejament urbà, l'educació, la planificació administrativa i financera o els projectes d'acord i cooperacions.